He decidit venir perquè precisament aquest museu m'agrada molt. M'ha atragut molt tota aquesta exposició que heu fet sobre visualitzar dones científiques, que feia molta falta. Sabíem d'aquesta exposició de les dones i em feia també molta il·lusió. És el tercer any que vinc i aquest any, després del Covid i tal, he dit als meus amics en plan, va, tornem a sortir al carrer i anem a veure els museus. Em sembla una oportunitat molt bona de visitar més exposicions temporals que només estan un període de temps a l'any i tenir l'oportunitat de poder visitar-les. Esperem que es pugui fer més d'una vegada a l'any, així poder venir recurrentment. Estava molt a prop, la gent, una aura molt acollida, molt acollidora, molt familiar. Hi havia nenes aquí ballant mentre tocava. Trobo que és una experiència molt maca. Es mi primera visita al museo, estoy encantada de haber decidido venir a ver este museo, porque hemos ido a ver otros cuantos más, pero este lo teníamos pendiente. Las vistas me parecen muy bonito, el museo por dentro es espectacular y animo a todo el mundo que quiera conocer un poquito sobre la historia de la vida, que venga a verlo. Hem vingut al Jardí Botànic perquè de nit deu ser com molt diferent i no sé, a mi em va cridar l'atenció i sembla xulo. La gràcia d'aquest arbre també se li diu arbre de pi per pisos, perquè cada any li creix un pis de branques. Però si les toqueu, us recordarà la corda d'estendre la roba. Em semblava una manera interessant també de conèixer part de la ciutat i jo no havia estat mai. Hem anat primer a l'espectacle de llums i estava molt interessant, molt xulo. Me parece una muy buena iniciativa, me atrajo la propuesta de que sea música en vivo. Me parece excelente porque permite un acceso a todos los que tal vez no tengan acceso a un museo en el día a día, es una oportunidad muy interesante.